Hola! Ni l'arbre, ni el Pare Noel, ni el tió, ni els Tres Reis d'Orient. Per aquestes festes, si voleu cultura, el millor regal us el faig jo. L'Agenda del 33 recomana. A l'Ateneu Popular de Nou Barris ja ha arribat el Nadal i com cada any s'hi fa el tradicional circ d'hivern. Si us agrada el fotoperiodisme, no us perdeu l'exposició Tan lluny, tan a prop a la Fundació Fotocolectània. Diumenge, Sergio Dalma celebra 25 anys de carrera amb un concert al Liceu. I atenció, perquè tinc entrades per veure el musical Fang i Setge a Olesa de Montserrat. Ningú, com veus el sumari d'aquesta setmana? Una mica ple, la veritat. Jo recomanaria, jo sóc molt de passejar per exposicions, Tan lluny, tan a prop, Fotocolectània, una exposició sobre fotografia de documentació dels anys 70. Ah, i ara us dic la meva agenda, si us sembla. D'acord? Ara torno. No marxis gaire lluny, que tu que ets home de teatre, això t'interessarà. Això és el que jo vull, i això tindré, perquè sóc el rei. La lluita més antiga és la lluita pel poder. La companyia Parkin Shakespeare presenta Eduard II, una obra sobre l'ambició i les seves conseqüències. Hi ha un lloc ple de màgia, on només es pot arribar d'una manera, somiant. Somni d'una nit d'estiu, una de les millors comèdies de Shakespeare al Teatre Nacional de Catalunya, dirigida per Joan Oller i amb més d'una vintena d'actors en escena. Hola, Toni. Tu has parlat amb una de les actrius veteranes d'aquest Shakespeare que interpreta la Reina de les Fades. La Reina de les Fades és Mercè Arànega, pràcticament irreconeixible en escena, de tan guarnida com va en aquest muntatge a la Sala Gran del TNC. És una de les actrius que més ens agraden, sempre ho dona tot, però sabíem poques coses d'ella i per això ens ha vingut de gust mantenir aquesta conversa en aquest espai despullat. La conversa la veureu dilluns a l'Ànima, l'últim programa d'aquest 2014. En aquesta conversa amb el Toni, la Mercè Arànega confessa que Shakespeare li agrada més llegir-lo que interpretar-lo i que per ella, a la vida, hi ha moltes coses tan o més importants que fer teatre. Ara, seguim a una roda món que converteix el carrer en el seu refugi poètic i la dansa en poesia. Claire Ducré busca l'autenticitat per compartir emocions i moments de màgia teatral al Mercat de les Flors. El poble de Patatum va trucar de seguida en el seu gran amic, en Patato. En Patato és pallasso i també pagès. És a dir, que treballa la terra i també treballa els cors de la gent. I l'actriu Àngels Bassas presenta Patato. Patato, patato. Una obra per als més menuts de la casa basada en els personatges dels seus contes infantils. Us proposo endinsar-vos en un món on la vida és un joc de miralls i on tot pot fer-se realitat. L'Ateneu Popular de Nou Barris presenta Fira, l'espectacle del 19è circ d'hivern, amb acròbates, trapezistes, llums, ombres i música en directe. Jofre, el circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris ja és un clàssic de Nadal. I tant, perquè aquesta època tothom vol anar a veure circ i l'Ateneu és un molt bon lloc on fer-ho, ja que cada any estrenen un espectacle. El d'aquest any l'han encarregat una gent que es diu Col·lectiu Tierra, que pel que fan jo els he començat a anomenar els Cecs Magnífics. Els vam anar a conèixer i els veureu aquest dilluns a l'Ànima. Com us heu anat ajuntant, tota aquesta colla? Aquest grup s'ha fet com una mena d'evidència, que faríem una cosa junts per aquest hivern, i la tarea ens ha donat peu a fer-ho una mica d'una manera més còmoda i, sobretot, molt més eficaç, perquè quan un espectacle neixi i puguis actuar 25 vegades en un mateix teatre, li dona una maduresa i li dona una certa força. En la lluita pel poder sempre s'acaba imposant la llei del més fort. El Liceu presenta una lluita entre reines a Maria Estuarda, de Gaetano Donizetti, amb Joyce Di Donato.
I ara toca allò que m'agrada tant, regalar entrades a la gent que contesti unes preguntes senzilletes. Però abans em permetreu que posi una mica de gasolina, que fa estona que vaig amb reserva. Hola! Ple, sisplau, de gasoil! Perdona, tu no ets que fent preguntes i va repartint entrades a tort i a dret? Sí, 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 sóc jo. Què regales avui? Entrades per anar a veure l'òpera amb Maria Estuarda, al Liceu. La del Gaetano Donizetti? Fantàstic. Ja pots preparar les entrades perquè jo d'òpera en sé més que el de l'òpera en texans. Ja, és que jo només volia posar gasolina, eh? Tu tranquil, que tu mires tu fer les preguntes, jo t'omplo el dipòsit, te netejo els vides i si cal et canvio l'oli. Sí. Tu pregunta que jo vaig fer. Doncs som-hi, per què no? Primera pregunta. Després de tenir molts problemes amb la censura, Maria Estuarda es va poder estrenar finalment l'any 1835. Em sabries dir on es va estrenar? I tant! A l'Escala de Milà, amb la grandíssima soprano francesa Maria Malibran fent de Maria Estuarda. Correcte! Perdona, però això ho he de dir jo. Perdó. A l'Escala de Milà, correcte! Segona pregunta. Al Liceu, el paper de Maria Estuarda el farà la gran mezzosoprano de Kansas, Joyce DiDonato. Però saps qui farà el paper de Robert, el comte de Leicester? El doctor Mofén, eh? Ho farà el mexicà Javier Camarena, que és un dels millors tenors que hi ha. El mes passat va cantar al Teatre Real de Madrid i va haver de fer dos bisos. Històric, sí senyora, és correcte! I tant que és correcte! Obre capó, que miraré el nivell de l'oli. No, no, no cal, no molestis, que va passar la revisió la setmana passada. És igual, tu, va, vinga, tercera pregunta. Gaetano Donizetti, el compositor de Maria Estuarda, també va ser l'autor d'una altra òpera anomenada Emilia di Liverpool. Boníssima, és boníssima aquesta. Va d'una dona. No, no, però que no preguntaré arriba... res sobre aquesta òpera. La pregunta va sobre Liverpool. Em sabries dir quina mítica banda de rock es va formar als anys 60 en aquesta localitat anglesa? És que jo, de música moderna... Em pots repetir la pregunta? Sí. Quina mítica banda de rock anglesa es va formar als anys 60 a la ciutat de Liverpool? Als anys 60? Els Wood? No. No, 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 vull dir, els Who, vull dir. I ara? Pink Floyd? Què dius? Els Rollins? Oh, doncs no, no és cap d'aquestes. Cobra, sisplau. I queda't al canvi. Bones tardes. No ho sento, no tenim més temps. Gràcies per participar i per la gasolina. Adéu. Efectivament, no en té ni idea de música moderna, però mira, si més no, m'ha fet venir ganes de sentir Lone Star. I si vosaltres teniu ganes d'anar al Liceu a veure Maria Estuarda, ja ho sabeu, entreu a la web i contesteu correctament la pregunta del concurs. No fa òpera, però fa teatre que s'hi assembla una mica. Amb tots vosaltres, Mingo Ràfols. Mingo, ens deixes fer una ullada a la teva agenda? Farem una ullada a l'agenda, que de moment està buida, com podeu veure. Al tanto, dia 25. Ja sabeu, vale? Un bon dinar de Nadal. Però resulta que treballo. Vosaltres esteu descansant, jo estic treballant. I per tant, de dimecres fins diumenge, aquí el Menda estarà fent teatre. Què faré de teatre? Shakespeare. Al vostre gust, com us plagui. I quin paper hi fas, Mingo? Faig el duc. Faig el duc vell i el duc Frederic, són dos germans. Mal rotllo. Però els meus fills, les meves filles, tenen molt bon rotllo, de fet s'enamoren. Ah. No em moc massa del Teatre Acadèmia i al cap de setmana puc estar a partir de les 6 de la tarda amb la Imma Colomer, que està fent un text fantàstic de Calders. Jo us ho recomano. Com que haurem de baixar aquests dos àpats, què us semblaria anar a una exposició? Podeu anar, per exemple, al MNAC, que fan tot una exposició fantàstica d'art modern. Si us agrada el modernisme, no us ho perdeu. És una exposició a la qual pots passejar, veure... Hi ha mobles, no sé si et deixaran asseure. Què més falta? Ah, teníem la de Coletània. Foto Coletània. Exacte. Fotografia, una altra exposició. I vaig corrents perquè tindré temps, molt poc temps, per... Edu Galán és un cachondo, ha escrit una cosa sobre la televisió dintre de la televisió, sobre stand-up comedy, us ho recomano. Morir de pie, es diu. I això? Saps el Liceu? Em sona. Cada cop i volta canten. Doncs aquests són actors que el que fan és cantar en un escenari fent una trilogia de Mozart. És un cachondeo. La primera, sobretot les noces de Fígaro, us pixareu de riure amb Mozart i amb Dave Furby. I arriba un moment que jo ja no sé què fer amb tanta cosa de paper. Per tant, la resta de dies
reciclar tots els papers perquè anem de cara a Cap d'Any, que, nois, Año Nuevo, Vida Nueva, hem de reciclar i fer neteja de tot. I ser noves persones. Fes-ho, fes-ho, t'ho recomano. Ai, que arriba el Cap d'Any i ja tremolo. Però espera, que tinc més recomanacions. Més recomanacions? Tu creus que després de reciclar, de llegir, de fer teatre, de fer dos personatges en la mateixa funció, tindré ganes de veure alguna cosa més? Però vinga, posa-m'ho. Vaig a sentir-ho. Ets un valent, ningú. Però de debò que tinc coses que valen la pena. Concretament, tres exposicions de categoria. Qui són els pirates? Són gent que baixen pel·lícules per internet. I també música. Sí, música. I la venen pel carrer. Potser els teus fills necessiten una classe d'història. El Museu Marítim presenta Pirates a la Mediterrània, una mirada acurada a la realitat dels pirates. La seva manera d'apropar-se al món que l'envoltava el va convertir en un dels fotògrafs capdals en la revolució de la fotografia documental dels 50 i 60. L'exposició La meva fotografia, de Ricard Tarré, arriba a Vilanova i la Geltrú. Va ser un dels pioners en la renovació gràfica de la fotografia i es va convertir en tot un referent en l'ús de la llum. Ara, el CCCB recupera més de 160 imatges d'un dels grans renovadors de la fotografia del segle XX, Arisa. I ara, benvinguts a la secció que us pot fer no només una mica més feliços, sinó una mica més savis, el Cultiva't. Sabríeu dibuixar un arbre? I sent arbres tots de manera diferent. El veterà pintor Vicente Huedo reuneix els seus dos vessants, l'artístic i el pedagògic, en un llibre on fa exactament això. Dibuixa un arbre de 100 maneres diferents, fent servir tota mena de tècniques pictòriques. A la presentació del llibre, dilluns a la Casa de Cultura de Girona, s'estrenaran una sèrie de vídeos que mostren de prop el seu procés de creació. I ara una activitat per a melòmens de 6 a 12 anys. El Museu de la Música de Barcelona es converteix en un pessebre i convida els més petits a visitar-lo i conèixer els instruments relacionats amb les celebracions de Nadal i fins i tot a construir un orgue de maneta. El pessebre està obert des d'avui i fins al dia de Nadal i el taller es farà el dimecres al matí. No hi ha festes de Nadal sense estrenes nadalenques, per petits, per grans i per partir-se de riure. I totes són a la cartellera del Cinema 3. Comencem amb Stand By Me, Doraemon. És un film que et pot interessar perquè potser ets seguidor de la famosa sèrie de dibuixos animats del gat còsmic japonès, Doraemon. Perquè amb motiu del 20è aniversari de la sèrie s'estrena per primera vegada una pel·lícula en 3D sense ulleres. I perquè per damunt de l'humor surrealista i la imaginació desbordant, Doraemon és sobretot un cant a l'amistat. Les novetats de l'últim Doraemon salten a la vista. És el primer film de la sèrie en 3D. Per això, tornen a explicar com es coneixen el Doraemon i el Nobita i els grans moments de la sèrie. Però també és el primer cop que s'explora tan profundament la part introspectiva dels personatges, la maduresa dels nens o el pas del temps. El públic creix amb ells i vol continuar plorant, però no fer el ploramiques. Doraemon no podrà tornar-se en pau! Nobita! Nobita! Seguim amb Musaranyes. És una proposta que et pot atreure? Si tens ganes d'apostar per un thriller psicològic amb tocs de terror i ambientat a Espanya durant els anys 50. Si t'agraden les pel·lícules d'atmosfera asfixiant que concentra l'atenció en un sol espai i en pocs personatges. I si vols veure l'actriu Macarena Gómez en un registre dramàtic i inquietant molt allunyat dels seus papers humorístics habituals. No hi ha filtres per suavitzar-ho. Macarena Gómez fa molta por a la pel·lícula en el paper de la Montse, una solterona trastocada i turmentada pel passat, que va posar a prova la capacitat de transformació de l'actriu. Te puede dar con la mirada tanto miedo, pánico, horror, brutal, hasta ternura, ¿eh? Yo me lo paso muy bien haciendo pelis de, ya sabes, donde hay gore y sangre y tengo que andar a diestro y siniestro, soy muy feliz.
llegado a ver a Macarena mutar y cambiarse y ser como un insecto, una cosa, o sea, que acojonaba bastante. Eso no lo ponga, bórralo. I acabem amb Dios mío, pero qué te hemos hecho, que és una pel·lícula que et pot cridar l'atenció perquè és una comèdia que explica la història d'un matrimoni catòlic molt conservador que ha d'enfrontar-se a l'esperit obert i liberal de les seves quatre filles. I perquè, a banda de les situacions humorístiques, el film també vol ser un brindis per la tolerància. Encara que, si no ets aficionat a un tipus de comèdia comercial i molt francesa, potser aquesta no és la teva proposta. Chao, Pierre, Paul Ling, Rachid, Abdul, Mohamed, Benassem, David, Maurice, Isaac, Benichou. Família conservadora amb quatre filles, tres de casades, una amb un xinès, una altra amb un jueu, la tercera amb un àrab. I quan tots s'ajunten, els xocs són inevitables, però la sang no arriba mai al riu. ¿No te gusta, Mari? Sí, sí, chao, está muy rico. Solo un poco seco. Eso es quedarse corto. ¿Qué carne es? Es avestruz. ¿Avestruz? Après, les comédies, on a besoin que ça finisse bien, donc comme le film, pendant tout le film, ils n'arrêtent pas de s'envoyer des trucs, on avait envie que ça finisse bien. Oui, effectivement, c'est optimiste. Mais c'est aussi la réalité de la France aussi, c'est-à-dire que on a une image aussi de la France maintenant où il y a beaucoup de racisme, où c'est dur, mais il y a aussi en France beaucoup de mariages mixtes. Jaume Figueres, de les estrenes d'aquesta setmana, tu amb quina et quedes? Doncs està clar que Dios mío, pero qué te hemos hecho serà la pel·lícula més popular d'aquestes festes, un gran èxit a França, més de 14 milions d'espectadors, és a dir, una mena de 8 periodos bascos a la francesa. Però hi ha a la vista una estrena molt més interessant, The Imitation Game, que és la història d'Alan Turing, el matemàtic britànic que va descobrir el codi enigma que tenien els alemanys durant la Segona Guerra Mundial. A més, és una gran interpretació de Benedict Cumberbatch, que està a tot arreu, és l'home de moda, i que segur, segur serà finalista a l'Òscar, el millor actor d'aquí unes setmanes. A veure si l'encerta, Jaume. Si revela algo de lo que le voy a contar, será ejecutado por alta traición. Magnífica. Es la mejor máquina de cifrado de la historia y los alemanes la usan para todas sus comunicaciones. És la gran pel·lícula anglesa de l'any, amb el millor actor anglès del moment, amb tots els trucs de guió clàssics que han funcionat sempre al món anglosaxó. Tot al servei de la història del pare de la informàtica que va desxifrar els codis nazis. ¿Sabe? Para que funcione el numerito del genio irascible, uno tiene que ser un genio. Estoy diseñando una máquina que nos permitirá descifrar todos los mensajes, todos los días, al instante. Una història que fa servir material històric de primera, però que no passarà a la història. ¿Ha descifrat un solo mensaje alemán? Jamás comprenderán la importancia de lo que estoy creando aquí. Se nos ha agotado la paciencia. ¡No! Si despide a Alan, tendrá que despedirme a mí. Àlex, què veurem aquesta nit al Sala 33? Heu de veure i escoltar, perquè és les mans del pianista de Sergio Sánchez, el guionista de L'Orfanato, que va debutar com a director en una pel·lícula que, en fi, no és exactament un musical, és una pel·lícula jazzy de cinema negre, thriller, una mica serial killer, amb un repartiment superpotent. Javier Gutiérrez, de La Isla Mínima, Fernando Cayo, Marta Belaustegui, el gran Francesc Orella i la potent Clara Segura. En fi, que aquesta nit la matarem. Bona tarda. Em dic Ricardo Cupido i m'agradaria parlar un moment amb tu si no estàs massa enfeinat. Què vens? Res. No ven res. De fet, voldria parlar amb tu d'en Martín Ordiales. Ets de la policia? No. Llavors, deu ser el detectiu. Ja m'han dit que estaves tafanejant per aquí i m'he imaginat que no trigaries a buscar-me. Aquí no hi pinta res. No sé d'on surts, però ja pots tornar a marxar per on has vingut. Saps què? Quan la gent es posa nerviosa per respondre un parell de preguntes, penso... que amaguen alguna cosa. M'importa una merda el que pensis. Això és casa meva i no t'he demanat que vinguessis. Així que fora, ja li pots dir a qui sigui que et paga. Que me n'alegro molt que aquell fill de puta sigui mort.
Més propostes per no moure's de casa. Què dic de casa? Per no moure's del sofà. Atents a aquesta veu. Com les onades de fone d'andres, me'n vaig de casa i torno al meu port. Com les onades de fone d'andres, te'n vas de casa i tornes a port. La cantant Sílvia Pérez Cruz va fer el gran salt al públic gràcies al disc 11 de novembre, la seva estrena en solitari. I aquest és el repertori que interpreta en un concert gravat l'any passat a l'Auditori de Sant Cugat i que es podrà veure divendres al 33. Pau Benavent, l'home de les tradicions, què ens portes avui? Avui us porto festes d'hivern en dates senyalades. Primer que res, la Fiafalla de Bagà i Sant Julià de Cerdanyola. Ui, ara m'he perdut, Pau. La Fia què? La Fiafalla. No les falles de València, no. La Fiafalla. La Fiafalla diuen que és una festa que era una pregària per allargar els dies. Una adoració al sol, per entendre'ns. El que fan és encenen unes falles a dalt de la muntanya, que són una espècie de torxes, i les baixen al poble de nit. Això és espectacular, veure com baixen les dues fileres per cada poble i es troben en el poble fent un ball i després un tast amb menjar. Una proposta molt llaminera, Pau. Què més en recomanes per aquests dies? Bé, doncs, la festa del pi de Centelles. És semblant, és semblant. Tallen un pi a dalt de la muntanya i els galetjadors el baixen al poble mentre sona la música. Allà en el poble el que fan és que a la plaça el fan ballar amb un galetjador enfilat a dalt del pi. Però espereu-vos, que l'entren a l'església, el posen cap per avall i l'engalanen amb pomes i neules. Què passa? Que el fan ascendir, l'isen mentre canten l'himne a la patrona de Centelles, Santa Coloma. Això de la festa del pi també té molt bona pinta. I com rematem les festes? Doncs és imprescindible recomanar-vos que aneu a veure el cant de la Sibil·la, perquè és un cant que posa la pell de gallina, anuncia l'arribada de Jesús i el judici final. El podeu veure a molts llocs. Està clar que a les Illes Balears, millor dit, a Mallorca, és una festa que es viu amb molt de fervor, engalant en totes les esglésies i és una gran festa. Però, si ho busqueu bé, el podeu trobar des d'Ontinyent fins a la Seu d'Urgell, passant per Vic. Doncs la buscarem, Pau. I si no ens trobem a cap d'aquestes festes i concerts, que tinguis molt bon Nadal i fins l'any que ve. Vinga, fins l'altre. Oh, qui sap, potser abans que acabi l'any ens trobem en algun d'aquests altres concerts. Jo els tinc tots apuntats en vermell. La tabla, el hang i el didgeridú són els tres instruments que donen nom al grup Tahadí, que ara presenta el seu primer disc en directe a l'Església del Pi de Barcelona. ¿Qué es bailar de lejos? Bailar de lejos no es bailar. Es como estar bailando solo. Tú bailando en tu volcán. Y a dos metros de ti, bailando yo en el polo. ¿Y bailar pegados? Es bailar. Igual que bailar. Sergio Dalma celebra els seus 25 anys d'èxits amb un concert molt especial al Gran Teatre del Liceu. I ara, una oportunitat única per dir... Sí, jo el vaig veure tocar... Woody Allen surt de Manhattan i es prepara per passar el cap d'any a Barcelona amb la seva New Orleans Jazz Band. Un concert únic dins el marc del Sweet Festival per acomiadar l'any al Gran Teatre del Liceu. Els concerts de cap d'any són un clàssic d'aquestes dates, un clàssic que no és tan antic com sembla. Així va néixer... El vals que fa la volta al món. Dijous 1 de gener, el músic Verein vienès es farà el tradicional concert de cap d'any, on la Filarmònica de Viena toca música escrita per la família Strauss. Serà, com cada any, a un quart de 12 del migdia, hora vienesa. Un quart de 6 de la matinada, hora de Quito.
i un quart de vuit del vespre, hora japonesa. Actualment, el concert de cap d'any de la Filarmònica de Viena es pot veure per televisió a 99 països. Però la família Strauss no va poder veure mai aquest concert. Durant molts anys, la Filarmònica vienesa va donar l'esquena a la música de la dinastia Strauss. A finals del segle XIX, l'orquestra, formada pocs anys abans, rebutjava la música del compositor Johann Strauss per considerar-la massa popular. Va fer falta que compositors tan prestigiosos com Richard Wagner i Franz Liszt expressessin públicament la seva admiració per la música de Strauss i els seus fills, perquè l'orquestra se'ls prengués seriosament. No va ser fins al 1925, any del centenari del naixement de Johann Strauss pare, que la Filarmònica va fer un concert només amb música del compositor vienès. Però el gran defensor de l'obra d'Strauss va ser el director Clemens Krauss, que al matí de l'1 de gener de 1941, en plena Guerra Mundial, el músic Verein va dirigir per primera vegada el concert de cap d'any, que avui és l'esdeveniment més popular de la música clàssica a tot el món. I amb aquest vals, l'agenda cultural més popular de la televisió catalana s'acomiada fins l'any que ve i us desitja unes bones festes!